I ara què? Com es viu sabent el que he fet? Des que vaig entrar per aquella porta que no he estat el mateix. El David ho sabia i em va voler avisar. On vas? Al bosc. Sigui el que sigui allò, sigui el que t'hagi fet. L'ombra més fosca, plena llum del dia. Un destí s'acaba i l'ànima trencada és lliure. Què vols de mi?